bon dia a tothom. Menuda responsabilitat. Bueno, compañeros, soy María... ¿Se oye? Soy María Rubia. Soy la presidenta de la Asociación Intercultural La Queramos, una asociación que desde siempre ha intentado trabajar para fomentar espacios interculturales y de interacción positiva del pueblo gitano con el resto de culturas presentes en Barcelona. Qué alto está el micro. Ahí. ¿Ahora mejor? Sí. Y bueno, después del oído del discurso tan emocionante y la intervención de Nardi, de oír a Sonia, que también el trabajo de todos los compañeros, de ver este vídeo, voy a aprovechar el tiempo, voy a intentar moderar esta mesa, pero no os lo aseguro que lo consiga. Y sobre todo también el título de este panel es La lluita del poble gitano en el mundo laboral. Es importante tener en consideración ya el solo título del panel, ¿no? La lluita del poble gitano en el mundo laboral. Ciertamente, el pueblo gitano estamos intentando durante muchos años combatiendo por adquirir unos derechos que nos han sido negados. Unos derechos que nos pertenecen como personas, nos pertenecen como pueblo, nos pertenecen como ciudadanos, pero los estereotipos, los prejuicios, los estigmas, como decía Nardi, son los responsables y los culpables de que el empleador, de que el mundo laboral no dé la oportunidad al pueblo gitano. Durante mucho tiempo he oído a gente y personas que trabajan en movimientos sociales y me han llegado a decir, pero María, los gitanos trabajáis en los mercadillos por un tema cultural, ¿no? No, señores, no. No es por un tema cultural. Es por un tema porque puedes ir, sacar un autónomo y ser tu propio jefe, ¿vale? Y es una posibilidad que te da y una salida laboral. El problema está en conseguir romper esos estereotipos asociados y que realmente la comunidad y la sociedad crea y dé la oportunidad de confiar en el pueblo gitano, porque necesitamos la solidaridad humana del pueblo gitano y la solidaridad con nuestra causa. ¿No he dicho nada de lo que tenía aquí apuntado? ¿Vale? Para que vea usted cómo soy también yo. No he dicho nada de lo que tenía apuntado. También evidenciar la presencia del pueblo gitano en la ciudad de Barcelona, en España, en Europa, pero centrándonos un poco en el territorio donde estamos en este momento. Y hay dos hechos significativos que me gusta destacar. Uno de ellos, por ejemplo, fue la participación en la revuelta de las remensas, ¿no?, que fue una revuelta protagonizada durante el siglo XV en el que la pagesía catalana dijo basta, basta de abusos, basta de soportar el abuso de los señores, y fue el momento en el que se rebelaron y el pueblo gitano estuvo ahí y participó en esa revuelta. Hay otro hecho también significativo que es, y este es muy gracioso porque tiene el nombre, pasando por la Jamancia. ¿Alguien ha oído hablar de la Jamancia? Pues la Jamancia es un apelativo que viene del verbo romaní, que quiere decir el hambre, ¿vale? Pues hubo otra revuelta progresista aquí en Barcelona entre septiembre y noviembre de 1843, en la cual, curiosamente, el pueblo gitano tuvo el nombre, la revuelta se le llamó Jamancia, ¿no? Con lo cual volvimos a estar presentes. Con esto queremos decir que el pueblo gitano ha sido reivindicativo, ha sido combativo. No hablamos de victimismo, ¿vale? Hablamos de lucha por conquistar los espacios que nos pertenecen y confiamos que UGT, confiamos que la Generalitat, confiamos que el Ayuntamiento de Barcelona, confiamos en el tercer sector y que entre todos, sobre todo con vosotros, podamos conseguir llegar a donde nos merecemos y a ese podium que nos pertenece por derecho. Por el principio, bueno, para ello tenemos con nosotros a dos invitados de excepción. Aquí a mi izquierda tengo a Juan de Dios Ramírez Heredia, mi mentor, abogado, periodista, con la carrera de magisterio, doctor honori causa por la Facultad de Cádiz. Si sigo leyendo no tengo espacio y me corto, me como todo. Pero también importante decir que fue diputado durante 9 años y eurodiputado representando a todos los españoles en Europa durante 13 años. A la vez, continúa siendo un gran activista
desde la Unión Romaní, organización que preside, y diariamente escribe artículos que nos envía por mail y en el periódico Nevipen Romaní, que francamente te hacen todavía remover la conciencia, ¿no? Y su activismo es ejemplarizante. A la derecha también tengo a Gabriel Gómez, hijo de Helios Gómez, como comentaba Esther, sindicalista, antifranquista, pintor, cartelista, poeta, gitano, ¿vale? Que estuvo luchando en las barricadas aquí en Barcelona, en la República, combatiendo, y es una persona que merece un espacio en la memoria de todos los sindicalistas y de todas las personas que defiendan los derechos humanos y los derechos de los trabajadores. Y presidente de la Asociación Cultural Helios Gómez. Vamos a empezar con Gabriel, le paso la palabra. Voy a dejar que hable de la vida y obra de su padre, porque considero que es la mejor persona que lo pueda explicar. Y para ello vamos a tener unos 10-15 minutos, ¿cierto? Gracias, María. Bueno, buenos días a todos. Bon dia a tothom. És un plaer d'estar aquí amb vosaltres compartint. I encara que jo tinc de parlar una mica de la història, parlarem del futur, que és el que ens interessa i el que ens importa. El fet de que hi hagi una reunió que ens faci pensar en les millores salarials, en les millores dels treballadors i en les millores de la societat gitana, dins d'aquesta democràcia que estem construint i que encara està per fer, és important saber d'on venim per saber on anirem. Jo us parlaré d'un gitano singular, que era el meu pare. Aquest home va néixer a Sevilla, es va criar al barri de Triana, coneguda com a Sevilla de la Roja, degut a la seva resistència. Els gitanos de Triana han tingut una importància cabdal en quant a totes les arts i matèries de l'alfereria. I aquest noi que va estudiar per allà i va crear per allà va viure el que era el despotisme dels senyors feudals. Espanya històricament ha estat un país feudal on per la força s'obligava els treballadors a ser servos. Van haver algunes persones que van dir no, que no volien ser servos, que volien ser lliures. I si el sentit de la llibertat està relat amb algú, és amb el gitano. Ser lliures és importantíssim per tenir consciència. L'Helios Gómez va tenir consciència de que era un home lliure, de que volia ser lliure i que volia denunciar i enfrontar-se amb el despotisme, amb la supèrbia, amb l'explotació de la població per part d'uns senyors que tenien un pensament feudalista. L'obra que ens ha deixat Helios Gómez és una obra que en cada un dels dibuixos relata fets històrics, fets que han succeït. I a través d'aquests dibuixos tenim una relació com si fos un còmic de la història d'Espanya. Bé, aquest patrimoni que hem aconseguit recuperar, perquè Helios Gómez va ser totalment silenciat. Tots aquells que han denunciat el poder han estat apartats, silenciats, afusellats, empresonats o exiliats. Vam aconseguir a partir d'aproximadament 1980 anar traient, esporgant els arxius, esporgant les hemeroteques, esporgant el... parlant amb els testimonis, els amics, companys de lluita d'Helios Gómez, i vam aconseguir reconstruir la seva història.
és la història d'un gitano singular. Aquest home va passar pels camps d'Andalusia, va fer d'aiguador quan era un jovenet, després va compartir amb els seus estudis a l'Escola de Belles Arts de Sevilla, va treballar en unes fàbriques de ceràmica, decorant ceràmica, d'aquí li ve una mica el seu estil amb la pintura, i aleshores va demostrar que era un artista de gran talla. Als anys 30 s'havia convertit en un artista molt, molt important, molt reconegut, molt significat. Però per la seva militància com a fill d'un sindicalista que estava involucrat amb els sindicats del suro a Andalusia, per aquesta herència que tenia i pel seu propi compromís que va prendre, la policia el va estar perseguint constantment. A tal efecte que va tenir de sortir de Sevilla, venir a Barcelona, que era a l'altre lloc a Espanya on hi havia una certa consciència de democràcia, de sentit de la llibertat, tal. I llavors aquí a Barcelona pràcticament és on va poder llançar i fer la principal producció de la seva obra. Nosaltres hem aconseguit recuperar aquesta obra, hem publicat uns llibres amb els seus dibuixos i hem aconseguit conformar la seva biografia. Va aquí a Barcelona, va treballar amb els diaris principals d'esquerres, evidentment, amb els seus dibuixos. Els diaris publicaven aquests dibuixos a primera plana, però sempre perseguit per la policia. Als arxius de Salamanca vaig trobar una relació d'anarquistes i comunistes més significats, entre ells Elios Gómez, i la policia el definia peligroso, de acción, propagador d'idees. Això era un perill. Propagar idees, això espanta el poder, i el poder necessita sempre un buc emissar, un chivo expiatorio, un enemic. I els gitanos han sigut aquest buc emissar, aquest chivo expiatorio. A lo llarg de la història la persecució ha sigut constant per part del poder, per part de l'Església i per part de totes les forces. Bé, aquest home perseguit a Barcelona va tindre de fugir en un primer lloc quan va venir la dictadura de Primo de Rivera. Pum. Però això va aprofitar per passar per diferents capitals d'Europa, anar nodrint-se de coneixements a nivell gràfic, a nivell artístic, a nivell de maquetació. Va estudiar a l'escola Chico, que era propera a la Bauhaus, i va passar per França, on es va trobar el Picasso i tota la plèiade d'artistes. Va participar en les manifestacions que feien en defensa de Sacco i Vanzetti, que els havien, bueno, que els van executar injustament. Amb aquesta manifestació va ser detingut, va ser apallissat, va ser expulsat de França, va anar a Bèlgica, que sempre ha sigut un país molt acollidor del món exiliat. Allà va contactar amb gent del Partit Comunista, que, clar, després de la revolució de Rússia semblava que, coi, hòstia, un país que ha canviat la truita i sembla que ara els artistes són considerats companys treballadors. Això va cridar l'atenció a molts intel·lectuals. Elios Gómez va ser un autodidacte. Ell es va formar a si mateix. Bé amb les relacions que hi va tenir i va buscar, o bé amb els llibres que va llegir i que el van il·lustrar. Era, segons en deia Josep Bartolí, era un noi que no havia anat a l'escola, però estava a l'alçada.
És molt important la formació. El poble gitano pateix de que no s'ha format adequadament. Té moltes virtuts, moltes capacitats, i ha demostrat que és llest. Però hi ha una cosa que és evident, que és la formació. I és important que aquesta formació es pugui dedicar a llavors a defensa dels propis interessos. Els gitanos, si han patit conseqüències de marginació, ha estat una mica per culpa de la seva falta de formació. Quan una persona està ben formada, té més defenses. Juan de Dios és un exemple. El que està ben format es pot defensar millor. Segueixo amb l'Elias Gómez. Després de Bèlgica, se'n va anar a Rússia. Va fer dos viatges a Rússia, un de 3 o 4 mesos que va venir enlluernant d'aquell canvi, d'aquella societat i tot això, i va militar amb el Partit Comunista. Però clar, aquest Partit Comunista, el segon viatge que va fer l'any 32 a 34, que va estar 2 anys a Rússia, i a l'Stalin havia començat les seves purgues per conservar el poder, ell el va criticar. I va tenir de sortir de Rússia una mica de pressa i corrent, perquè si no l'haguessin purgat també, igual que van purgar la seva companya. Doncs, tornant de Rússia, va publicar a la Rambla de Catalunya un diari d'esquerres propietat d'en Sunyol, i el director era Aymamí. Molt conegut aquest diari perquè van publicar un Sant Jordi ben maco, li van encarregar. I l'home va fer que el drac fos la caricatura d'Alfons XIII. Aleshores, quan estava treballant a la premsa d'aquí de Barcelona, ell es guanyava bé la vida amb això, però sempre anava fent el que ell deia a l'art proletari. És a dir, els artistes havien tingut de buscar-se un mecenes, que fos l'Iglesia o fos l'aristocràcia, per pintar i guanyar-se la vida. Ell va ser un pintor proletari, mostrant quina era la vida, el sacrifici i l'espoli de la societat normal i corrent, dels treballadors, en definitiva. Bé, va agafar un compromís. Ell va ser conscient d'això que passava, d'injustícia social, i va agafar el compromís de dedicar el seu art a la denúncia social. Va crear l'art social. Van haver altres artistes. Ell es va inspirar molt en Franz Masserel, per exemple, que feia un tipus de dibuix. Va ser inspirat també pel castellisme rus. Va ser inspirat per l'avantguarda alemanya. Va aprendre de tot arreu. Quan va arribar aquí el 34, va començar a explicar la seva experiència a Rússia. Però ell ja no era comunista. Havia vist com el comunisme havia derivat en una dictadura i, com sempre, va dir que no, que això no era el que la gent esperava d'un sistema polític. Total, va tornar cap aquí, encara que va continuar en contacte tant amb la CNT, amb la UGT, que va crear el cartell de la UGT, que és molt famós, amb el diari Les Notícies, o demanant, va ser, com deia, comissari polític de la UGT quan va esclatar la Guerra Civil. Ell va deixar els pinzells per agafar les armes quan va venir la Guerra Civil. Hi ha fotos d'ell a la Via Laietana amb una barricada, amb un Winchester d'aquells que portava el John Wayne a les pel·lícules, però defensant el poble, defensant la república, defensant la política. Sembla ser que era, segons em diuen, jo el vaig conèixer molt poc perquè, com que sempre estava a la presó, només el podia veure a la presó, m'entens? Els nanos ens deixaven entrar a la presó el dia de la Mercè, a passar el dia amb ell. Vaig veure on vivien 8 persones en una cel·la de 2,40 per 3,60. No hi havia llits. Els matalassos estaven embolicats al voltant fent de sofàs.
i a la nit s'estenien i tots dormien en allà. La presó de, dels anys 30, 40, 50, creieu-me que no tenia res a veure amb la presó com és ara, perquè a més els maltractes eren constants i continus. Passaven gana. Clar, als anys 50 passava gana tota la població que havia perdut la guerra, però a la presó encara més. Estant a la presó, el padre Bienvenido Laoz, que era el director espiritual de la presó, li va encarregar i va tenir de convèncer-lo perquè ell s'hi negava, li va encarregar que pintés la Verge de la Mercè, que és la patrona dels empresonats. La Verge de la Mercè forma part de la simbologia del patronat mercedari de redempció de penes pel treball dels presos. És una derivació dels antics mercedaris que anaven a rescatar els empresonats en els temps dels àrabs. I tot això, doncs, això ha anat evolucionant i justificava amb un pensament catòlic de caritat que els presos, a més, havien de treballar per purgar les seves penes, perquè treballaven sense benefici. Això els podia beneficiar poder amb una mica de reducció de la pena, però produir en favor del que el tenia captiu. Finalment, va pintar l'oratori al costat de les celdes dels condemnats a mort, a la quarta galeria. Allò, jo recordo haver estat allà i veure que a sobre del portal de les celdes hi havia unes lletres pintades en gris, PFM. I li vaig preguntar, què vol dir PFM? Petición Fiscal Muerte. Eren els condemnats a mort. I al costat li van encarregar un oratori perquè aquells condemnats a mort poguessin fer les paus en temps. Què va fer ell? Davant d'un encàrrec tan singular com aquest, va ficar la seva cullerada. La Verge, el Nen, els Àngels, els presos, tots gitanos. Per això se'n diu la Capella Gitana. La Capella Gitana és un símbol de resistència. És un símbol de llibertat, de queixa, del que és estar empresonat i sobretot el que és un pres polític. Doncs aquesta Capella Gitana, que es va pintar cap a l'any 50, va haver un moment que aquests terrenys, 22.000 metres quadrats aquí al centre, quan es va fer la presó el 1904, allò eren les afores de Barcelona. Però clar, la ciutat es va enxamplar i la presó va quedar dins. Doncs 22.000 metres quadrats allà, allò era un pastís que es volien repartir, transformant la qualificació, que és zona verda i equipaments, transformant-lo per fer hotels, oficines, tal, especulació. Ni més ni menys. Doncs els serveis penitenciaris, en temps de Núria de Gispert, van decidir pintar-la, fer-ho desaparèixer. Igual que havien desaparegut tota la seva producció artística, que és un llegat que nosaltres estem intentant que perduri i que pugui estar en un memorial, que és la quarta galeria, doncs a partir d'aquí va començar la nostra lluita. La presó havia d'estar lliure el 2004, les pintures, gràcies a la llei de propietat intel·lectual, estan obligats a restaurar-les, però ja veieu, estem 2019 i encara està igual, tapada, i allò a l'espera que es transformi, compromís per part de Colau que es restauraran les pintures, i a més nosaltres proposem i demanem que en aquesta quarta galeria s'instal·li una exposició permanent on nosaltres aportaríem l'obra d'Elios Gómez a la ciutat, que quedi una exposició permanent d'obra social, però a la vegada recuperar el patrimoni dels dibuixants de la República, els sindicats de dibuixants professionals, parlem de sindicats, que el meu pare va crear
i que era el president d'aquest sindicat, per recuperar aquest patrimoni artístic, que és el patrimoni nostre i que és la història nostra, que ens interessa conèixer. Perquè les societats que no accepten la seva història no tenen futur. La història s'ha de recuperar. I nosaltres estem amb aquesta lluita de recuperar aquesta història, de recuperar aquest patrimoni i de reivindicar la història del poble gitano. Elias Gómez és un exemple d'un que va dir que no. I Juan de Dios és un exemple viu aquí amb nosaltres d'un que diu això s'ha de defensar. I amb aquesta idea us demano a tots que participeu en aquesta lluita de recuperar l'Elias Gómez, la seva obra, perquè és l'obra de la nostra història. I això voldria que ho féssim. Moltes gràcies. M'agradaria quedar-me del Gabriel amb paraules molt significatives que ha dit ara. Democràcia, sentit de llibertat, art proletariat, compromís, injustícia social, defensant, símbol, resistència i recuperar. Moltes gràcies.